Hola, bona nit. Avui farem un sopar molt fàcil i molt saludable. És molt bo. Ja veieu que són verdures. Vale? És una minestra de les verdures que tenia a casa, aquí a la nevera. I què farem servir? El carbassó, un carbassó, el posaré tot, perquè només me'n queda un. I el tirem, pastanaga, mongeta tendra, coliflor, espàrrecs, pèsols, patates, vale? I el bròcoli, que en castellà també es diu igual, bròcoli. Vale? Però les farem... Bueno, primer presentem capçalera. Vale, ja us he presentat totes les verdures que farem, però les farem... Veureu que molta gent ho fa bullit. Jo sempre, si puc, les verdures les faig al vapor. Vale? I no els hem de deixar molt toves, o sigui, que estigui una mica duretes, a part que per mi és més... M'agrada trobar la verdura i el sabor. Fer-les al vapor són més sanes, que si no perdem un 30% de les proteïnes que té tota la verdura a l'aigua. Que d'allà podem treure un caldo de verdures també, no? Però bueno, es tracta de la menestra que després la fregirem, posarem pernil salat, que abans no l'he dit, i una mica d'all, 2 o 3 allets laminats, donant-li gust a l'oli. Farem el pernil, i m'he deixat una mica de farina per espessir. I bueno, ja veureu que és molt bo. Vinga, comencem a treballar el tema. He decidit canviar la fusta perquè l'altra se m'ha fet molt bé i a dalt tenia un tros de fusta massissa i bueno, i ara perquè no puc comprar, no puc sortir a comprar-ho, dilluns miraré a veure si en trobo, però ho anirem fent aquí, vale? Començant pel carbassó, escapcem. M'agrada tallar-les així en biaix. Farem 2 patates. Farem la patata. Pastanaga. Si hi ha alguna molt gran, la talleu. A mi m'agrada trobar-les una mica gruixudes, Vale? Mongeta tendra. Vale? Així en biaix. Així ens queda més maco, no? El que és el coliflor i el bròcoli s'ha de posar a última hora, perquè es fa molt ràpid. Però bueno, jo el deixo preparat. Després, molt important, quan intenteu classificar, que jo ja l'he tret de Brancalló, quan talleu aquest, per exemple, aquest ja n'hi ha sencer, però en aquest cas talleu arran de Brancalló, però aquí li feu així,
Vale? No el talleu, perquè queda diferent. Queda com la part dura al lateral. Ui, se m'ha caigut el gabinet, un moment. Vale, el que deia, aquí igual, feu així. Vale. El coliflor el podeu tirar una mica abans. Però el bròcoli jo esperaria res. Cru no, però... Vale. I això ho apartarem. Ara posem les verdures per ordre, Els espàrrecs els tenia aquí, que els tenia que fer, perquè si no se'n faran malbé. Eren llargs, sabeu que aneu provant la resistència fins que, paf, es trenca. Ara és la manera de servir. Però jo els faria així. Sí, jo els faria així. Vale, a l'ordre de la verdura, jo poso la mongeta tendra, la patata, vale? La patata, mongeta tendra, patata, els espàrrecs, ho deixaria, ho posarem primer, vale? I l'últim hi posarem el carbassó, el bròcoli, la coliflor, els pèsols i ja està. Aquí jo tinc l'aigua bullint. Vale. Posem la verdura aquí i estarem 10 minuts, no arriba als 10 minuts, primer tapat fent el vapor, vale? Que la verdura més que costa més, i després posem la resta. Mentrestant tallarem el pernil. Vale, tenim el pernil ja tallat amb daus i ara tallarem en làmines el que és l'all. Girem una mica d'oli. Vale, tenim... Ja fa uns 8 minuts, tirem el coliflor. Aquí el carbassó ja. M'agrada la patata, Quan la patata l'ha de fer un gabinet i es foredi, però a més estarà a punt. Vale? Mentre els pèsols i el bròcoli s'està esperant. Vale? Aquí tinc l'oli ja calent. I tirem. Bueno, molt calent no. Però hi tirem ja l'all. Hem de fregir l'all, no gaire, no ens passem, amb l'oli. Que agafi gust. Vale? No apureu, jo no apuraria, tirem el pernil. Vale? El fregim una miqueta, ràpid, això també ha de ser ràpid, Una miqueta, el pernil, augmentarà el sabor de sal. Es podria fer el taco més petit, però a mi m'agrada grosset, robal. Vale? Ara ja ha passat 5 minuts, hem tirat la coliflor i el carbassó, i tirem el bròcoli i els pèsols congelats. Vale? I vinga, va, 5 minuts més. Mentre fregim l'all amb el pernil.
Tenim fregit ja, no coureu molt, ràpid, el pernil, l'all, i li tirem una cullerada de farina, només una, i fregim la farina perquè no tingui molt gust la farina. Vale, això ja està fregit i ara el que hem de fer és apartar-ho al foc, esperar que acabi la verdura, que li queda 4 minuts, i posem la verdura aquí. Tornem a tindre el foc a l'all, la farina i el pernil, tenim les verdures acabades. Vale. Veieu? I ara es tracta de posar-ho dins la paella, sense foc. Gas. Vale, ja ho tenim a dins, agafeu el culler de l'aigua de les verdures amb vapor, li tireu a dins, i heu de pensar que no hem tirat sal, Ara remenarem a veure què passa aquí. I tastarem. Hem de tastar per si està salat o no, per tenir en compte que hi ha el pernil. Això ja està al punt, i remenat, no es pot remenar més, que si no es trencaria. Vale. Minestra, que és la menestra en castellà, es tracta d'això, del bullir del vapor. Jo l'he fet al vapor, que quedi una mica dureta la verdura, perquè queda millor, i això és un gran plat, molt bo, sa. Vale, jo, per exemple, tinc un menú per al foc sense enganxar la farina. Un menú de degustació dels records de la meva infància, i una d'ells és aquesta, a més passat alta cuina, Però és important menjar el que és el clàssic per tindre una cultura gastronòmica, perquè quan tastes el que és l'alta cuina, no té res a veure amb aquesta imatge. Si no tens un gust del record de la menestra de verdures, quan tastes l'alta cuina, diguem, més que alta cuina, o sigui, unes tècniques diferents, aconseguir aquest gust, el joc no funciona. Vale? Algun dia ja, mica en mica, ho anem fent. Vinga, va, bon profit.